I ara l'autonomia de les persones és el principal objectiu del Banc de Productes de Suport. Avui descobrirem quins beneficis aporta als seus usuaris i també com es desenvolupa aquest servei impulsat pel Consell Comarcal. Bona nit, Josep Lluís, de nou. El primer que voldríem saber és una mica el motiu pel qual es va decidir impulsar el Banc de Productes de Suport aquí a la Noguera. Bé, mira, un parell d'anys abans de la pandèmia, deu ser cap al 2018, el Departament de, en aquells moments de Treball, Afers Socials i Famílies ens va oferir la possibilitat als serveis socials del Consell Comarcal de la Noguera de disposar d'un Banc de Productes de Suport i ens demanava una sèrie de requisits que teníem que tindre, doncs, com un reglament aprovat per poder tirar endavant aquest préstec que fem a les persones que ens ho sol·liciten. Teníem que tindre també una professional que ens pogués donar aquest servei i pogués cobrir l'atenció als usuaris. No és una cosa fàcil i no tothom necessita el mateix producte i aleshores necessitàvem d'un professional o una professional que ens orientés en aquest tema. Un cop vam poder parlar amb el departament que teníem el reglament fet, que teníem a disposició dels usuaris el poder realitzar aquest servei correctament, doncs ho van integrar dintre del contracte programa, que és el document administratiu que ens atorga la Generalitat de Catalunya els diferents programes, accions, projectes que tenim als serveis socials. I aquest era un mes. Hi havia una demanda en aquest sentit o creieu que era necessari? Bé, creiem que era necessari perquè sí que hi havia una demanda, que era una demanda doncs, pública de la ciutadania, que moltes vegades doncs, entitats del tercer sector tenien una sèrie de cadires, d'estris, que podien utilitzar. Bueno, era una miqueta endreçar el que ja s'estava fent d'una manera doncs, més correctament, més adient, perquè els usuaris doncs, poguessin... usuaris que necessitessin aquests productes, poguessin doncs, disposar d'un lloc determinat, amb unes condicions determinades i, evidentment, uns productes de qualitat, cuidats i, a més, que estiguin a disposició amb totes les garanties. No? Era allò que diu, sí, en fulanito de tal, o l'entitat qual, o des del CAP, o des de no sé què, m'han deixat una cadira. Aquesta cadira, ostres, hi ha una roda, no funciona, no? A veure, tot això ha sigut molt bé de voluntat, de voluntaris, de voluntariat, però nosaltres sí que hem volgut professionalitzar aquesta qüestió, fer-la que sigui correcta i digna pels usuaris i en aquests moments doncs, disposem d'un estoc de productes que bé van sortint i ens els van demanant. Si et sembla, anem a desglossar una mica el que és el servei i també a conèixer una mica els usuaris que en formen part. Llavors et volia preguntar una mica a qui va adreçant no, aquest servei i què ofereix el mateix servei? Mira, el servei ofereix diferents productes, sobretot d'aquests productes de llarga durada, que no és l'objectiu del servei, però bueno, tenim llits articulats, podem disposar de cadires de rodes, podem disposar d'altres aparells com grues, elevadores, etc., que són productes que difícilment o que són molt costosos econòmicament o que tardaran molt a adquirir les persones que els necessiten. Llavors, nosaltres el que fem, o el que tenim organitzat amb el departament, en aquest cas ara de drets socials, és un servei de préstec. Vull dir, qualsevol persona que tingui la necessitat d'un d'aquests productes ens ho pot demanar immediatament i nosaltres cobrim tota la temporalitat fins que la Seguretat Social, la mútua que tingui o per altres vies pugui aconseguir aquest producte perquè sigui per ell mateix o per ella mateixa. Poso un exemple. Ara hem una necessitat d'un llit articulat, no? Molt bé, doncs si aquesta persona, aquest llit articulat, el pot aconseguir a través de la Seguretat Social, a través d'una mútua, a través d'altres donatius o entitats privades que a vegades t'hi pots trobar, doncs mentre no es cobreixi aquest temps, nosaltres li fem el préstec. Hi ha una fiança, aquesta fiança s'utilitza en el cas de que el producte tornés malmès o deteriorat per la utilització i nosaltres ens fem càrrec del transport, perquè clar, un llit articulat diràs, i com lo porta la família, no? Doncs bé, el portem nosaltres amb una empresa també especialitzada d'aquí de la nostra comarca, fa el transport i el muntatge. I llavors a partir d'allí, si el té un, dos, tres, quatre, cinc, sis mesos, un any, doncs nosaltres anem renovant aquests convenis que tenim amb les persones quan fan la demanda, fan la sol·licitud,
i després anem a recollir el producte. Si el producte es torna amb les condicions que estava, evidentment la fiança es retorna i fins aquí. Què he de fer jo si, per exemple, vull fer aquesta sol·licitud, no? Perquè em trobo que necessito un d'aquests productes, què és el que hauria de fer? Primer que tot, hauries d'anar a la treballadora social del teu municipi. Concretament a Balaguer estan a la carretera de Camarasa i a la resta de municipis de la comarca estan amb les oficines o despatxos que ens ha deixat el propi Ajuntament. Per tant, hem d'entendre que totes les treballadores i educadores socials surten cada setmana a tots els municipis de la nostra comarca. A partir d'allí tu demanes hora, els ajuntaments tenen un programa informàtic que també ja fa anys que estem utilitzant, demanes hora, ells t'apunten. La treballadora social, al minut que t'apunten, ja pot veure quina persona l'anirà a veure tal dia, tal hora, vull dir, ja ho sabem, i una miqueta explicar què és la demanda que fa, no? Perquè llavors la treballadora social fa la sol·licitud, la passa al Consell Comarcal, que es registre, aquesta sol·licitud passa a la terapeuta ocupacional, que és la persona que valori a veure quin és el millor producte per poder-lo doncs, destinar a aquesta família, se cita i se fa la sessió. Et volia preguntar també quantes persones es beneficien d'aquest servei i també una mica quin perfil tenen. No sé si estem parlant sempre de gent gran o també hi ha, per exemple, adolescents o gent més jove. No, a veure, en principi no està establerta cap edat. Sí que és cert que el volum més gran d'usuaris que tenim doncs, és de gent amb edat avançada. Però no té per què. Nosaltres també, com suposo que tothom sabrà, tenim el servei del CDIAP, que és el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç. Atenem a nens de 0 a 6 anys i ens podem trobar que hi hagi doncs, un nen o una nena d'aquesta edat que necessiti pues, un tractament especial perquè pues, té dificultat de psicomotricitat per poder desenvolupar-se. Des del CDIAP també ens fan la proposta i hem aconseguit també doncs, el producte que necessitàvem per amb aquest infant, doncs, el que ens aconsellaven per ell. El vam comprar, el vam utilitzar, el tenim en retent, evidentment quan hi hagi un altre cas s'utilitza el producte i el tornem a tenir. No és qüestió d'edat. I, bueno, és això, no sé si tindria una xifra no? Aquí a la comarca o encara no ho tindríeu definit. A veure, segurament sí que tinc la xifra al Consell Comarcal, no? Però sí que et podria dir que, concretament ara no la sé, la veritat és aquesta, però sí que et podria dir que la demanda, evidentment, com tots els serveis, no? Sempre va increixent. En aquests moments jo calculo que tindrem pues, al voltant de 50-60 famílies, si no és una miqueta més, que ens estan demanant productes. Una altra cosa és tots els que mateix, perquè com que això és un préstec, que és allò que dius, l'agafo i el retorno, clar, una cosa és tots els que l'han utilitzat i l'altra els que tenim actius. Però en aquests 4 anys, malauradament per la pandèmia, vam tindre que aturar, i aquí sí que faig un parèntesis, no? Perquè ens vam trobar que hi va haver residències, com molt bé sabeu, que van necessitar amb el tema Covid, bé, a la comarca de la Noguera, des del Banc de Productes de Suport, des del Consell Comarcal de la Noguera, vam donar material, i dic donar, no vam cedir, per poder atendre aquestes residències que estaven en una situació d'emergència i aquest donatiu de material, com que en aquells moments no fèiem els préstecs, doncs l'hem reposat, el tornem a tindre de nou i vam poder utilitzar-lo. Ara aquest servei està despegant, després de la pandèmia que hem tornat a començar i a treballar i té molta demanda, la veritat és aquesta. Doncs moltíssimes gràcies, Josep Lluís, per acompanyar-nos avui també. Gràcies a vosaltres. I nosaltres el que farem ara a continuació és conèixer l'experiència d'un dels usuaris que fa ús d'aquest servei a través del reportatge que tenim preparat. Bueno, soc Ricard Mora Pedre, de 87 anys i actualment visquim aquí a Balaguer. Diu que això és derivat d'un petit microictus que vaig tenir, pues, no sabria puntualitzar exactament, entre 15 i 20 anys,
i em va deixar, em va afectar la part esquerra del cos, però més que res amb l'estabilitat i mobilitat. Necessito, o sigui, assistència, per, home, si més no, que em vigilin, que no tingui pues, un moment i me'n vaig a terra. Vull dir, no. Mi nombre es Liliana Incapié, llevo trabajando con Ricardo 2 años. Bueno, es una faena de día a día, de mucha paciencia, de mucha tolerancia, de mucho respeto sobre todo con él y él conmigo, la verdad que sí. Es un hombre muy, muy buena persona, muy majo. Trabajo todo el día, estoy interna con él. Soy la encargada de todo, de su limpieza de casa, de su aseo personal, de las comidas, de la ropa, de todo, me entiendo, pues todo, todo, todo lo que tenga que ver con el cuidado de la casa y de él. Bueno, el día a día, pues ahora es de completament d'oci i pues, llegir i si allò em vol. O sigui, de la taula a la butaca, de la butaca al llit i com que necessito un assistente per tots els moviments, pues, actualment les assistentes ja no poden manejar-se amb un pes meu quan estic a terra. Porque en varias ocasiones se ha ido a tierra y ahí es muy complicado. Ya me hice daño una vez tratando de levantarlo y a raíz de eso fue que se tomó la decisión con su familia de mirarlo de la grúa. Porque sí, en repetidas ocasiones se nos va a tierra y ya hemos tenido que llamar siempre a los servicios de emergencia que vengan a levantarlo. Entonces, lo de la grúa es fenomenal. Ya miraremos y trataremos de que sea cada día mejor. Pues muy importante que esto se publique, se cuente, porque claro, creo que mucha gente no lo sabe, que prestan este servicio tan maravilloso de grúas, andadores, sillas de rueda, todo esto, porque así como él puede y tiene derecho a acceder a este servicio, creo que muchas personas más, si lo supieran o estarían bien informados, pero es maravilloso, maravilloso que se preste ese servicio. Avui ens acompanya també la Gisela, gràcies per estar amb nosaltres. Vèiem ara una mica la tasca que feu acompanyant a les persones. Explica'ns també quin rol jugueu vosaltres com a cuidadors o cuidadores. Jo soc terapeuta ocupacional, és una figura bastant desconeguda. El terapeuta ocupacional bàsicament el que fa és voler capacitar les persones perquè siguin al màxim independents de les activitats diàries, de la vida diària. Quines són aquestes activitats? Podrien ser el vestit, l'alimentació, l'autocura, com si rentar-se dents, cara, etc. També en aquest cas, com hem vist, de la mobilitat, no? Com poder
com poder, les persones que cuiden, les persones que tenen algun tipus de limitació, com poden millorar aquesta cura, com poden millorar les mobilitzacions. Llavors, què faig jo com a terapeuta ocupacional des del Banc de Productes de Suport? La meva funció general és assessorar en productes de suport. Què és un producte de suport? Un producte de suport és aquest tipus de productes que estan fets bàsicament per suplir una funció que la persona té limitada. Per exemple, un exemple molt bàsic que tothom deu tenir potser a la vida diària, sobretot gent gran, un calçador llarg. Una persona que ha tingut, per exemple, una fractura de maluc, que no es pot acotar, com es pot posar les sabates si viu sol? Doncs en aquest cas assessoraríem en el calçador llarg. També persones, per exemple, persones grans, quan estan estirades que no es poden incorporar, el producte de suport en aquest cas seria el llit articulat. Llavors, què faig jo des del banc, tenint en compte que tinc aquests productes de suport, no?, que puc cedir a les persones? El que faig és, normalment a mi m'arriba una sol·licitud de la persona que té una limitació i em diuen, mira Gisela, m'ha arribat aquesta persona, que li passa una cosa o una altra. Llavors, de vegades m'arriben sol·licituds que em diuen, mira, vull això. Normalment jo truco a la família i és això, cap problema, cedim producte i ja està. Però de vegades m'arriba gent que tenen diferents limitacions, que no saben què fer, llavors faig entrevista telefònica i si cal vaig al domicili, faig valoració i els dic, mira, segons el que teniu, el millor producte és aquest. Llavors hi ha productes que, per exemple, com una grua, que són productes que has d'ensenyar com va, tant a la família, com al cuidador, com a la persona que pujaràs a la grua, perquè realment fa impressió. Llavors també faig aquesta part tant de dir quin producte suport és el millor, com assessorar en com es fa servir aquest producte de manera adequada. Com viuen? Comentaves que és això, hi ha productes que no són tan senzills de fer servir com altres. Com viuen ells aquesta situació de fer front també? És un canvi, no?, també amb les seves vides. Com ho viuen ells? Depèn també de la persona. Jo també parteixo molt, segons el cas que em ve, de si ja té una limitació, té una diversitat funcional des de naixement o si ha sigut de manera sobtada. Normalment les persones que han tingut aquesta diversitat funcional o, per exemple, han patit un ictus, clar, realment el dol és molt més gran perquè han perdut funcionalitat. Pensa que són persones que fins ara ho feien tot soles i ara no es poden moldre per elles mateixes. Això realment és difícil. De vegades, persones que em pregunten, ostres, és que jo tinc 50 anys, feia dos dies, em dutxava sol i necessito ajuda completa per la dutxa. Realment hi ha molta frustració i molta negació també del problema, moltes vegades. Llavors, a part de també l'assessorament perquè les persones puguin ser més autònomes a partir dels productes de suport, és una mica acompanyament en la situació que tenim. Creus que falta una mica d'educació, de coneixement més sobre aquest tema i creus que es rep l'atenció suficient? Falta molt coneixement, moltíssim. Clar, jo, per exemple, si el que sé per la carrera que he estudiat, però la majoria de la població no coneix ni les ajudes, ni què passa, ni quines limitacions hi ha als domicilis. Per exemple, em trobo molts casos, el cas estrella sempre és el lavabo de les cases. Una casa, per exemple, d'aquestes velles, les portes, si s'heu fixat, són més justetes, fan 60 centímetres d'ample, una cadira de rodes autopropulsable no passa, perquè fa més. Llavors, clar, es troba una persona que viu sola amb cadira de rodes que no pot accedir al seu lavabo. Clar, i diuen, què faig? Ara què faig jo? Com puc entrar? Doncs aquí també entrem una mica nosaltres en dir, ostres, doncs mira, una opció que és molt, molt fàcil, treu el marc de la porta i guanyes uns centímetres i novament passa. Si no des del banc, podem cedir cadires interiors que són més estretes. Clar, són coses que la gent no sap, després la gent tampoc sap el tipus d'ajudes que hi ha. I com s'han de demanar aquestes ajudes? Perquè les ajudes, per començar, si et ha passat alguna cosa de manera sobtada, necessites un grau seguríssim de discapacitat o de dependència. Això s'ha de demanar. T'ha de fer un informe al metge, t'han de valorar. Llavors, un cop el tinguis perquè ja s'ha fet un tràmit, demana l'ajuda perquè o bé et facin un reembolsament del producte que tu tens, o bé perquè te'l donguin, o el que sigui. Clar, això és molt més temps. Si jo sóc una persona que m'he quedat paraplègica i necessito aixecar-me del llit, que m'he d'esperar un any que em deixin un llit articulat, que clar, això és l'altre, els productes de suport són molt cars. Hi ha gent que econòmicament no s'ho pot permetre. Llavors, clar, jo no puc permetre el producte, necessito aixecar-me del llit, què faig? M'espero un any. I aquí és quan entra també una miqueta el banc de productes de suport d'aquí de la Noguera. Persones que potser econòmicament no poden o s'estan esperant el tràmit, poder suplir aquesta necessitat d'autonomia immediata. I dins d'això, quina importància li dones a que, evidentment, la gent que ha de fer front a aquestes situacions, no?, es senti capaç de fer-li front, de poder tirar endavant la situació que afronta? Com ho tracteu, això? És importantíssim. Jo sempre els dic que no hi ha millor que valdre's per un mateix. Llavors, sobretot, partint d'aquesta base de dir, ara potser no ho podem fer com ho fèiem abans, però ho podem fer d'una altra manera. També aquí sobretot jugo molt amb el tema de reeducar. De dir, ho podem fer, però diferent. Llavors, clar, les persones realment, de vegades si em diuen, ostres, però és que així jo no ho he fet mai, bueno, però provem-ho, buscarem, podem buscar altres alternatives, però provem. I normalment, si ho proven i veuen que poden,
I és que realment ho veuen diferent. Clar, jo penso que també el problema principal és que no se senten capaces de... Quan ja veuen que ho poden fer, que són capaces, de manera diferent, però són capaces, ho veuen d'una altra manera. I ja per últim, et volíem demanar també una mica si ens poguessis fer una mica de reflexió, valoració sobre quin és el millor mètode per apostar per la inclusivitat, no?, en aquest tema i com es pot fer arribar la gent a aquest fet. Jo sóc molt partidària del terme accessibilitat universal. És a dir, no sé si li heu fet la prova d'agafar una cadira de rodes i sortir al carrer. És que no pots accedir enlloc. Tu vols treure diners del banc i la roda pica contra la paret i a veure com treus diners. Si no tens control de tronc per anar endavant, te'n vas de boca. Realment jo penso que sobretot a nivell de termes municipals, no?, d'ajuntaments, s'ha fet molta promoció d'això, d'accessibilitat universal, que tothom pugui tenir accés a totes les estances. Ara realment s'està fent bastant, hi ha bastants projectes d'accessibilitat universal i clar, realment, sobretot pensar una miqueta de, ostres, on hi ha una escala, hauria d'haver una rampa. Però quin tipus de rampa hauria d'haver? Perquè he vist rampes que són superinclinades, com una persona que té rodes ni la puja ni la baixa. Llavors és una mica així, pensar en les persones que tenen una diversitat funcional, quines són les seves necessitats i que elles es puguin desenvolupar en la nostra societat. Perquè realment, jo tinc el pensament que les persones no són discapacitades. La societat els discapacita. Perquè realment, jo tinc unes capacitats diferents a tu, tu diferent a mi, i nosaltres dos diferents a una altra persona. Realment, que les meves capacitats siguin diferents de les teves, per què m'ha de limitar? Perquè jo tingui una vida de qualitat i em pugui valdre per mi mateixa. Per tant, creus que falta molta feina a fer encara? Falta molta feina, sí, i sobretot també a nivell d'ajudes, perquè jo penso que si hi ha les ajudes necessàries i una mica més ràpides, seria molt més eficaç i eficient, no?, la vida d'aquestes persones, tindrien una major qualitat. Sí, falta molt a fer encara. Doncs amb aquesta reflexió tancarem el programa d'avui. Moltes gràcies per acompanyar-nos, també als que ens seguiu des de casa, i ens veiem en el proper programa del Socialment.